Avui resoldrem un dubte existencial. La basca. Parlem de la calor intensa. Tenim diverses opcions. Basca, xafogor, calitza o calina, calmàs o baf. En tenim moltíssimes més, però mirarem l'etimologia de les principals. Basca probablement ve d'origen cèltic, opressió. Calitza prové del llatí caligo caliginis. I la seva primera accepció, també en català, és boira densa i fosca. Probablement hem fet una analogia entre la boira densa i la basca que fa en estiu. La paraula baf és d'origen onomatopeic, o sigui, el baf. Entenem que és aire calent, que en castellà equivala bao. Calmàs és un derivat de calma, que l'hem agafat de l'italià, i este prové del grec kauma, calor del sol. La calma, a banda de ser la tranquil·litat, també és la xafogor o la basca. Finalment, xafogor ve de llatí o focatione, o fec. La forma antiga era afogó, i s'ha prefixat amb ex, exafogó, i amb el sufix or. I això ha donat xafogor, eixafogor, aixafogor, xafogor, aixofogor i molts més. O sigui, que ho diem de moltíssimes maneres diferents, perquè prové d'etimologies diferents. En el proper vídeo parlarem de quina paraula es diu en quin lloc. I ja ho sabeu, quan fas a basca, aneu per l'ombra i bebeu molta aigua. Au, cacau!